recording is on. Okay. Apparently recording is on. Molt bé, doncs just acabem de parlar primer de les tres regulacions, cos, respiració i ment, i després hem fet aquest exercici que ha estat el primer exercici. Avui ni hem fet escalfament ni res, però aquest exercici ens serveix per demostrar el punt que estava argumentant. Els beneficis de fer aquest exercici tan simple en la ment buida. Com buidem la ment, no ho fem. Simplement ignorem la ment o simplement no li donem importància mentre centrem l'atenció a la respiració i al cos. Estem ocupats buscant el punt del moviment de l'exercici que és més plaent, que és menys incòmode, el més plaent. Baixem, i quan baixem tots, també els genolls baixen. Així he creuat puig els colzes i ja està. Observa l'esquena. Molt bé. He pogut obrir més o menys. Però este és molt bo. Este ajuda molt a despertar-te i a batallar. Molt bé. Sempre quan tens el badall has de fer l'exercici al favor del badall. El badall mana. Molt bé. Un més. I ale, ja estem així. Jo crec que ja em puc llevar la camisa. Perquè, està fent... Així al Sitjar està fent un temps un poc estrany. Molt turbulent i sec, i, en fi, que s'havia de treballar en l'interior. Molt bé, què fem ara? Ara entrem en el cometes escalfament de l'exercici. Molt bé, i comencem espolsant les mans. Espolsar les mans, tinc una formiga, m'espolsa la mà. Ara espolsar les mans, simplement les deixa anar. No fer res, les mans no fan res. Les mans estan fluixes i els meus braços estaven les mans, les espolsen. No m'eixia la paraula. Molt bé. Els braços espolsen les mans. I en aquesta espolsó de les mans se'n va, anem a imaginar el mal rotllo. El mal rotllo que duiem damunt de tota la setmana. Vale, molt bé. Ara fem rotacions de colzes i de muscles. Rotacions de colzes i de muscles. Al vostre gust, el que necessiteu. Més rotació de muscle, més rotació de colze. També és un exercici que pot fer batallar molt. Molt bé, aquest muscle, alcem el muscle i ara el tirem cap darrere, Anem exagerant aquesta rotació. El tirem cap darrere.
y así más replegue, ¿vale? Más replegue. I giren els muscles, els braços fluixos, tota la faena la fa el muscle que ho necessita molt. Ho necessita molt. Molt bé, així estic en una postura, diguem, com de pollastre. Val? He obert molt el tòrax així davant. Al mateix temps, si obrig així, s'he tancat darrere les escàpules i tot això. Val? Si baix els muscles, puc baixar tot allò, replegant-me. Això és l'aspiració. I ara puja en rotació els muscles, s'obrin els braços, observeu com em miren les mans, replegue, puja, s'obrin els braços i s'obre el tapau. Val? Este és un gest que esta zona d'ací, la zona dalt i baix i al voltant d'estos punts tapau, pels quals se passa tantes vegades en exercicis de tai chi, doncs es fa fàcilment només obrint el tòrax. Val? I això de dalt, si volem acompanyar-ho o fer-ho en posició pollastre, arribar a la posició pollastre, el que fem és, mentre estem cap darrere, mentre estem obrint el tòrax, traiem el cul. Molt bé. Replegue també la pelvis. Ara puja els muscles, els puja, els tira cap darrere i així estic traient el cul també. Queda't un segon, fes una respiració en aquesta postura si pots. No forces molt, hasta on arribes i prou. Observeu els lligaments de les ingles que fan. S'estoven, val? S'estoven ja, ens n'anem cap ací i cap ací i som com un pollastre, qui, val? Així i així. I aquest exercici és genial, molt bé, repleguem. Esquena signa d'interrogació i baixa i ja estic en el coll de grua, coll de grulla. Dispara la barbeta, que és el bec de la grua ha caçat, ha pescat un peix i cluc, se l'engolix en aquell coll llarg. I així, xof, se torna a tirar i torna a replegar. Estic fent un cap molt ample. I el puc fer créixer també. Ara tinc les cames, baixem i replegament, i així, pelvis, paf. Així replega la pelvis, així puja, xaf. Unes quantes vegades més.
Molt bé. Una vegada fet això, dediquem atenció a les cames. Ara mateix passem de tortuga, més tard tornarem. Com tenim les cames? Ens espolsem els peus. Si dus l'atenció a les cames, les sols trobar rígides, molt rígides. Molt bé. El primer que fem de cintura cap avall ara és espolsar-nos la formiga que tenim damunt del peu. Val? I ho fem així. Fora formiga. Fora formiga. Va, molt bé. Unes poquetes rotacions cap a fora i rotacions cap a dins. Atenció, s'ho fa el turmell, val? No vulguis fer-ho amb el genoll sense centrar-te en el turmell. Val? Ara el genoll, flexionem. El genoll està fet per això, per pujar i baixar. No està fet per anar de costat. No, doncs ens hem manejat una miqueta i ara ve la gran protagonista, la zona de l'abdomen. Doncs així està ple de coses interessants, ja ho sabem, n'hi ha budells, n'hi ha una matriu i ovaris, si sou dones, és una zona que està plena. I tot això està embolicat en capes i en capes i en capes. Val? Són com n'hi ha una bossa pels budells, n'hi ha una bossa metafòrica per al sistema reproductiu i així, val? La bufeta està en la seva àrea. I així, val? Cada paquetet està en un lloc. Després tenim el gran embolcall que ho embolcalla tot. Des del diafragma cap als lligaments del primer chakra o zona del cés, o sigui, així, entre sexe i conducte anal. Això és el primer chakra i és important anatòmicament per començar perquè hi ha un punt de creuament de lligaments conforme no n'hi ha en la resta del cos. Llavors el nostre mestre Lemberger dia que aquesta bossa de l'abdomen està baix de la bossa dels continguts del tòrax i que tot això, la bossa de dalt i la bossa de baix, està tan embolcallada en aquesta bossa general que per un costat acaba en el primer chakra, en tots aquests lligaments, hi ha una força bruta, valga la redundància. I per dalt acaba el simètric d'aquest punt del cés, és ni més ni menys que la llengua. I tot això, tota aquesta bossa, tots els budells, les lamels, el fetge, això, allò, tot això està com aquestes bosses de taronges que venien antes a les carreteres, que tenien una forma com de malla, tancar per dalt i per baix. Doncs és això. N'hi ha una capa de teixit que arreplega el paquet. Molt bé. Entonces, ara tornem a l'abdomen. L'abdomen està dins d'aquesta malla. Per ahí passa molta sang perquè n'hi ha moltes funcions. I a més és un lloc en què s'acaben les cames i mira si ve sang d'ací, o va cavallar sang. És una cruïlla. Per ahí passa la sang anant i venint de tots els puestos a tots els puestos. I si fem una vida molt sedentària, si no fem exercici,
si no practiquem molt de sexe, perquè el sexe fa també mantindre en forma esta zona, bon sexe, el bon sexe. Si no practiquem molt de sexe, o ni poc de sexe, vaja, hem de buscar aquesta mobilitat abdominal de la pelvis, els malucs, tota aquesta zona. Hem de buscar que se manegi d'alguna altra forma. Se pot fer caminar, se pot fer, en fi, fent exercici i, entre altres coses, el que estimula el chi que s'ha estancat ahí és el qigong. Llavors, com treballem el qigong? Bàsicament, prenent consciència, el qigong dels malucs, el qigong abdominal, prenent consciència de que els nostres malucs es poden manejar. Com si m'assentara, com si anara a sentar-me una cadira, com si una cadira baixeta, com si anara a sentar-me i ara sí, gire, i pujo, i vaig pujant, posició torera, és aquell que veiem, que veurem l'exercici del gat, la posició torera, així hi ha un estovament de lligaments, de milions de lligaments que hi ha en les cingles i per damunt dels púbics, i en els púbics mateix. Però vaig als lligaments que n'hi ha tot al voltant, dels quals no s'han recorregut mai. També tenen dret a viure. I els estimulem amb consciència, és a dir, pensant en aquests puestos. Mentre rotem. Puja, m'obriga així, puja, i ara vaig a sentar-me així i pega la volta i vaig pujar. Molt bé, doncs fer aquest moviment, no fer-lo patint, buscant la rotació en la consciència, a veure on arriba, a veure si hi ha un punt del cercle en què em costa més, tinc més... A veure, doncs vaig buscant com passar-ho. Ara, així, i ara m'assente, i tira que va avant, torero. Molt bé, i ara el moviment contrari, baixa per davant, me vaig obrint, baixa per davant, baixa, observa que així estic sostenint-me sobre els abdominals. Per això no me n'ha d'anar a patir darrere. No, simplement estic recta i els abdominals com més poquet, més sostenen. I puja, a veure, no. Baixava per davant, això és, estic així, i altra vegada, tira per amunt, puja, i ara baixa. És fàcil que el cap se us en vagi a darrere, com m'està passant a mi. Una vegada més. Molt bé. I ja tenim això, que vam encara darrere. A aquests dos moviments sumarem un tercer moviment. Què és este moviment? El moviment del dragó. Com el fem en les cames un poquet més obertes,
en la posició Mapu, i per tant, en les puntes dels peus no miren cap avall paral·leles, sinó miren en diagonal cap a un puesto islat. Penseu que cap a aquest mateix puesto hem de mirar els genolls. Si duieu atenció als genolls, és una estona que el genoll se descansa estan en la posició correcta. Molt bé, i si els genolls han seguit les puntes dels peus, així i així, vol dir que aquesta part anterior de les cames s'haurà obert una miqueta cap avall. Això passa poques vegades. Val? Molt bé. Doncs sobre això, ja ho hem fet altres vegades, ja sabeu. M'incline pes en esta cama, sobretot en esta cama, el turmell gira cap allà, atenció que sí, el turmell i no el genoll el que porta la iniciativa, el turmell gira cap allà i s'impulsa i m'envia a l'altre costat. I altra vegada el turmell gira i m'envinga en diagonal cap avall, pes així, trasllat de pes allà. Val? Això és el que fan les cames. Molt bé, i a aquest exercici m'he saltat les rotacions horitzontals en comptes de vertical. Molt bé, fem-les. Fem-ne almenys 2 o 3 cap al costat i 2 o 3 cap a l'altre. Molta atenció a tots aquests lligaments. Per davant ixos, per darrere, els lligaments que hi ha al voltant del pontet, al voltant del sacre, on s'acaba la columna. És un lloc importantíssim. Penseu que el significat de sacre del nom d'aquest os és molt revelador. Molt bé, val. Cap a un costat, cap a l'altre. I ara ja passem al dragó. Això és el que fa la cama. Què fa el braç? Bueno. El peu m'impulsa i el braç, si no frena la inèrcia del moviment, el braç, val? Ara ho exagera, però és això. Simplement que m'impulsa en el peu i evita frenar. Doncs si no frena, doncs el braç se'n va per allà, val? És per això perquè s'aprofita la inèrcia mateixa del moviment, que no és difícil estar fent aquest exercici en postura meditativa minuts o inclús hores. Molt bé. La cama fa això i jo no frene la mà. Frenaré un poquito, però només un poquito per a donar-li forma, per a dirigir-la, més que frenar-la, dirigir-la. I així tenim l'exercici clàssic de filar seda. Em vaig cap allí, va la cama cap allí, doncs el braç també va. Ara la cama que va cap allà, doncs ara el colze va cap allà. Va? Exagerat. Això exagerat. Aprofitem i dirigim el moviment. Inspira quan m'obric, expira quan baixa.
unes 6 o 7 respiracions. Puja el colze, però el muscle el tinc baixat. Recordeu el que em fa la mà? La mà va girant, va girant, va girant. I quan ja no pot girar més, mira que bé, colzada. I la mà segueix. Doncs al seguir, ella sola se desenrotlla. Val? Jo penso en el colze i l'altre simplement segueix. 3 respiracions més. Com tens el cos, com respires. Això és atenció. I acabem. Molt bé. Hem de compensar amb la nostra mà secundària, que en el meu cas és la dreta. En el cas de Glòria també. Recordo així l'importància dels peus i les cames. Els peus m'impulsen, vaig girant i el cos segueix darrere. Molt bé. Repleguem un poquet. Molt bé, doncs el que farem a continuació serà, veure com anem de temps, vale. Serà repassar els 2 exercicis felins que hem vingut fent les últimes 2 o 3 sessions. Molt bé, un és un gat, el gat és d'esperea i l'altre és un exercici de tigre. Molt bé, anem primer en el gat. I què fa el gat? Doncs el gat, cintura cap avall, el gat fa això. El peu t'impulsa, així t'assentes sobre la cama de darrere i així el peu t'impulsa a pujar. Molt bé, i això és el que fan els braços, la part mitja superior. Així, quan estic acabant el meu massatge, tinc el cap baix, xam, i m'impulsa.
I des d'ací vaig pujant en la inspiració. Inspiració de respiració inversa. M'assento sobre la cama de darrere i passant pel tapau me faig massatge als meridians posteriors. I així el meu propi pes cau sobre la cama de davant i el peu de darrere m'impulsa. M'assento. I ara pego un passet, va? Estic així, pego un passet i m'impulsa en l'altre peu. Ui, ui, ui. És millor practicar fora. Ho estem dins pel net. Oh, sí, millor. I m'assec. M'assec i me faig massatge als lligaments alts. Lligaments també, però als meridians posteriors. Una vegada més, impulsa, vas tancant. Oh. Fantàstic exercici. El delgades te val la pena fer-lo cada matí. Molt bé, i del gat passem a un tigre. Així, el que feien les cames era anar a postura de T. Postura de T. Tot el pes damunt d'una cama. I l'altra cama, peliu replegat sobre la punta, molt proper, però no hi ha, el pes no està allí. El pes està a l'altra cama. Molt bé. Val? I aquesta és una postura per eixir disparada. Val? Ahí el ponen este. Inspire. Val? Més ràpid. No m'agrada com m'està eixint. Serà millor que no vegeu en l'exercici. Val. La cama fa això, fem en l'altre peu, i a l'hora que se replega la cama en postura de T, els braços també se repleguen un poc, deixen caure molles les mans, que és una postura molt relaxant. Molt bé, en postura de T, les mans estan així, un segon estan així, i l'altre segon passen d'això, a veure que em vegeu, d'això a això. És una urpa, garra de tigre, és una urpa, però no és una urpa exageradíssima. Això seria urpa d'àguila, no de tigre. El tigre està còmode. El tigre flexiona les falanges, sobretot, però el que és el palmell de la mà, on estan els punts laogong, ahí no, això no se tanca molt. Val? Ho podríem fer així, seria un altre tipus d'urpa, però l'urpa de tigre és també una de les urpes de tigre, perquè també està
N'hi ha moviments de mans en què es fan també referència a formes relacionades amb el tigre. Però això és una urpa de tigre, d'acord? I ha de ser còmode. Còmode. Ens llancem i esgarrem la cortina. Val? Fem-ho, pues. Replegue. Inspire. Respiració inversa, a ser possible. Val? Estava ahí, està cama la tinc hacia l'aire, ja preparada per a eixir. Llavors, si quan posa les mans també n'he anat una miqueta de muscles cap darrere, millora, només una miqueta d'esquena, muscles oberts, al punt de disparar-se. I així ja ve la cortina. Fem l'altra cama també. Ho veieu? Pues este és el primer moviment, l'hem fet en una cama i l'hem fet en l'altra, d'acord? Farem això. I el segon moviment és quan ja has esgarrat, inspires i t'arrimes la cortina cap a tu. I gires el tronc i apartes la teva presa. I ara les mans relaxades venen a treballar cap així. En un gir relaxat i inspira. Jo ho faig massa exagerat. Cal obrir-se tant. Baixa així i així inspira i me l'arrima. Gira el tronc i obris les mans i les mans relaxades venen cap avall. I així. Ens falta espai. El punt ideal així és grunyir d'abdomen, fer un com el del tigre. Però no artificial com este que acabé de fer jo, sinó una cosa que realment diga d'abdomen. No, a mi el gruny no missa. Però el cas és intentar-ho. Molt bé. Acabem així este moviment.
vegada que repleguem la panxa. Així farem alguns dels exercicis de conclusió de 100 dies. El primer és inspire i expire, com si es colgara a l'aigua una pilota ben gran. Val? I també els genolls se flexionen. I inspira i puja, però no els muscles, puja els colzes, però els muscles no. I baixa i escolla. I inspira, expira. Ara em veieu en aquesta posició. No pujar els muscles, simplement aireja el tapau i prou. Una vegada més. Molt bé, ja tenim el primer exercici. Els logons tornen a encarar-se davant la panxa. Val? Estic així. Tinc així la pilota d'energia i una pilota similar dins la panxa. I quan una es contrau, l'altra també. O al revés, no me'n recordo mai. Però veureu que s'imagineu dos pilotes i controleu la respiració inversa. Controlar. Procureu que la respiració sigui inversa. Veureu què passa. Molt bé, doncs este segon exercici és l'exercici de jugar amb la pilota de chi. Llavors, com juguem amb la pilota de chi? Com vulguem. Així, com hem fet, per exemple, creix en totes direccions la pilota, inspire i expire, inspire, respiració immersa, respire, expire, o puc fer cap avant, cap a dins i cap a fora, per davant. Apreta la pilota s'expandix, s'expandix i li hem de fer puesto, així. Observeu de fer les cames també. Doncs ja heu vist que ho podem fer de dues maneres i ara ve la tercera manera que en part combina l'una a l'altra. La primera era esta, la segona era esta i ara ve esta. Què fem? Pues juguem amb una pilota que desplacem com si amb la pilota dibuixaren un buit tombat en una paret, per exemple. És una manera d'imaginar. Tens ahí el buit, ara el buit, ara el buit. És a dir, te maneges de manera que així puges, així baixes, així puges i així baixes. Però tota la teva persona, no els muscles no. Val? Però els colzes, així sí que s'airegen molt. Molt bé. Depèn de com fem de gran el valor de chi en aquest exercici. Potser ja veig que la Mini se recol·loca en el sofà. El millor és deixar-se anar. Ara creix el baló, ara es fa xicotet. Ara creix el baló. Ara va fent-se menut.
D'on me moc? Dels peus. Val? Lo de més segueix. Molt bé. Unes quantes respiracions en este moviment. Molt bé, i ho anem fent xicotet, xicotet, xicotet. I ens quedem en la posició en què ens hem quedat abans, amb la nostra pilota de xi davant de la panxa, sostenint-la en posició còmoda. Val? Estic molt bé en aquesta posició. Molt bé, doncs ara partirem d'ací per acariciar l'ovni. Vinc per ací i per baix de la vista me'n vinc ací. Gire, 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 gire. Gire. Gire, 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 gire. I me'n vinc ací. I procura, quan obri, no fer això, sinó a obrir-me tota la meva persona. I així em replegui. S'ha obrit la meva persona, s'ha obrit el tapau, atenció a la consciència al tapau, és molt important, i baixem, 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 i posem. Això ho hem de sentir com si ens despereàrem. Atenció als muscles que no pugen, pugen els colzes, però els muscles no. Ja acabem, ja acabem el pilota, el que farem serà ara replegar, anar replegant el xi. Ens dutxem en el xi per dins, pel canal central i també per fora. I baixa el xi com si fos una aigua daurada o una aigua tornassolada, com més us agradi imaginar-ho, perquè la imaginació induïx l'estat. Molt bé, així puja, així doble els colzes, molta atenció de no anar així. I doble els colzes, ho veieu bé? No sé si se veu molt bé aquí. Val, i així ja veus que les mans que estan així múspies en este punt d'ací dalt baixen per davant com escanejant-me el front de la persona. I així l'altre cor de la boca de l'estómac es giren els palmells i retroalimenten el tantien. I se dutxa, retroalimenta el tantien. Unes quantes vegades més. 3 respiracions com a mínim. Molt bé. I acabem ajuntant peus i mans damunt la panxa, damunt l'abdomen. I ara ens imaginem que ens estirem de dalt amb una cordeta de la coroneta, ens estiren una miqueta i això fa que el pes de la persona se'n vagi cap avall i que el sacre
caiga. Val? Quan era que faci així o que faci així, que el sacre es deixa caure. Val? 4 o 5 respiracions. Com us notem el cos? Se'l notem un poc diferent de com quan hem començat? Espera que sí. Molt bé, hem acabat. Vos saludem i la Glòria. I hem acabat. I a veure si sé ara com apagar-ho sense anul·lar. Pues,